I ara veuran com es prepara una cursa de presos. Sí, és una iniciativa que vol unir simbòlicament la presó de Brians 2, al Baix Llobregat, amb la de Lledoners, al Bages. Són 50 quilòmetres. La cursa serà a l'octubre, però ja han començat a entrenar-se. Un grup de 9 interns surten corrents de la presó de Brians 2. No és una fuga, és un entrenament. Tenen permís per entrenar-se fora del centre penitenciari amb un monitor i avui faran uns 8 quilòmetres cam a través. Van començar l'entrenament entrenant a dintre de presó, aprofitant les instal·lacions de dintre, i ara estem en una etapa en la que intentem fer carrera contínua per poder assolir el repte. Volen acabar una cursa de 50 quilòmetres en 2 dies, que es farà a l'octubre, de presó a presó, des de Brians fins a Lledoners, fent nit al monestir de Montserrat. S'entrenen al gimnàs, però fins a la data de la cursa faran 10 sortides més pel bosc com aquesta. El espai és més gran aquí fora que dintre, per correr, i la veritat que és molta diferència, perquè dintre no te canses, és molt curt l'espai. Pels educadors es tracta d'una bona fórmula per preparar els presos per la vida en llibertat. L'objectiu és que tots els del grup acabin la cursa.